decidit si vols la feina. Ets la meva única esperança. Deixa-ho tot enrere, si no el passat se't menjarà viva. M'agrada la teva veu. Dimecres vespre. M'han comentat que ets el millor. Serà una nit calenta. Penses en mi? Jo sí que penso en tu. No hauríem de ser aquí, si volem continuar vius. I val la pena. Trobo que sí. Una paralla d'alt voltatge. A una pel·lícula explosiva. L'especialista. Ho sento. Hauria d'haver tocat? Dimecres al vespre, a IB3.